Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts un divendres més a la banqueta d'Olot Televisió. Una banqueta on centrarem bona part de la mirada a parlar sobre la relació entre el trastorn de l'espectre autista i l'esport. De seguida en parlem. Que arrenqui la banqueta, som-hi! I amb motiu del Dia Internacional de l'Autisme, el 2 d'abril, i el Dia Internacional de l'Activitat Física d'aquest dissabte, Olot acollirà una nova jornada esportiva per sensibilitzar la ciutadania sobre la importància i beneficis de la pràctica diària i conscienciar també la població sobre els efectes del trastorn de l'espectre autista. Aquesta serà ja el quart any, la quarta vegada consecutiva que la ciutat tira endavant el projecte. Per parlar d'aquesta relació entre l'esport i l'autisme, ens acompanya Juan Ignacio Jicarés, terapeuta ocupacional. Com estàs? Hola, bona tarda, gràcies. Juan, primer de tot, per començar, et volia preguntar quines dificultats presenten les persones diagnosticades amb el trastorn de l'espectre autista. Vale, bueno, es una pregunta muy amplia, pero pensando en lo que nos convoca, que son las charradas estas que daremos el sábado próximo a las 11 de la mañana, con actividades previas de caminata y demás. Las dificultades que hoy presentan dentro del deporte, uno ve el deporte desde una mirada amplia, pero podríamos dividir el deporte en dos. Por una parte, habilidades sociales y demandas cognitivas del entorno, y por otro lado, lo que es la propia habilidad del deporte en sí. Bueno, las personas con autismo presentan dificultades en ambas áreas, ¿no? Siendo mayor la barrera con la que se presentan en el día a día frente a ofertas de deporte para personas neurotípicas, podríamos decir, o lo más habitual, ¿no? Y frente a esto, lo que se ve es que, bueno, están tirando de muchas de las familias de generar espacios de deportes para fomentar la inclusión de personas dentro del colectivo autista que participen, ¿no? Las dificultades que tienen, bueno, básicamente es como les comentaba, en los deportes que son grupales, una persona con autismo, un joven, no, ya sabemos que cada persona autista es única y no hay una persona autista igual a otra. Claro. Esto es una manera de generalizar cuando hablamos, ¿no?, sobre el colectivo. Presentan esto, ¿no? Un deporte grupal, uno ve el deporte en sí como la competitividad y punto, ¿no? Pero esto envuelve, como les decía, habilidades sociales de interpretar lo que el otro hace, responder de manera inmediata. Y a todo esto arriba, tener una eficacia en las ejecuciones motoras, ¿no? En la acción, en el planeamiento. Y todo esto son áreas en las cuales las personas autistas presentan muchas dificultades. Como desde mi área de terapia ocupacional, trabajamos mucho la autonomía y desde mi especialidad, que me formo en neurociencia, en neurodesarrollo, los sentidos, ¿no? El trastorno de procesamiento sensorial, la dificultad de percibir a través de los sentidos, del tacto, de la visión, de la propiocepción, del sistema vestibular del equilibrio y de otras áreas, generan una dificultad a la hora de poder desarrollar y desempeñarse en diferentes áreas en diferentes actividades de la vida diaria. Y esto también incluye el deporte. Per tant, Juan, hi ha més dificultats en els esports col·lectius, en els esports de grup, que no pròpiament en els esports individuals, eh? Bueno, podríamos decir que sí, porque claramente a la hora, como dije al principio, de dividir el deporte en dos, en un área más de habilidades sociales y en un área más de deporte por sí,
un deporte individual no te genera tanta adaptación a un otro, más que si fuera contra un otro o un deporte individual, ¿no? Como es el ciclismo, o como es una escalada, o como es tiro de arco, o como es el golf, que tú en realidad no estás compitiendo contra un otro, sino contra, en cierta forma, tú mismo. Contra tu mateix, ¿no? Y hay como un... Esos deportes permiten tener un tiempo de procesamiento, de aprendizaje más largo que el que te demanda un otro, ¿no? Jugar con un equipo te demanda adaptarte más rápido. Y ahí es donde falta hoy en día esa contención desde el área de profesionales formados que entiendan cómo generar las condiciones para que se acerque la información y puedan adquirir este aprendizaje. Quina relació, Juan, hi ha entre l'esport i l'autisme? És a dir, l'esport, de quina manera, de quina forma pot ajudar a les persones diagnosticades amb aquest trastorn? Bueno, desde la base de la inclusión, el empoderamiento, la autoestima, una persona que se ve con pares y no tiene que andar, no tenemos que andar como sociedad buscando espacios para y que tenga la misma el mismo permiso, la misma posibilidad para acceder que cualquier otro, ya genera un bienestar de per sí, tanto para él, como para la familia, como para que todos los que lo rodean. Entonces, yo creo que más allá de, nuevamente, volviendo al deporte en sí, el deporte brinda mucho más que eso, ¿no? Que la acción de un punto, de ganar, de perder, ¿no? Es la acción de sentirse útil uno mismo frente al colectivo, ¿no? Juan, ¿quins reptes creus que hi ha en el futur en aquest sentit? Bueno, retos por parte de todos, de entender que no todos somos iguales, yo creo que el cambio va de las bases de un paradigma de la sociedad, ¿no? El entender que el Estado tiene que seguir aportando como lo viene haciendo, pero aún más, yo creo que siempre digo que es preferible hacer y equivocarnos en el camino, no repetir los errores, pero hacer y tirar para adelante para beneficio no solo de la población autista, sino colectiva. Porque al final hay que entender que nos vamos a beneficiar todos como sociedad cuando la inclusión sea real, ¿no? Juan, també et volia preguntar si s'ha normalitzat, si creus que cada vegada s'ha normalitzat més aquest trastorn. Yo creo que hay más diagnóstico, hay mucho más conocimiento por parte de muchos profesionales, pero todavía hay mucho desconocimiento también. Y como le decía antes, ¿no? Yo creo que vamos avanzando, pero queda mucho por hacer. Y la palabra normalizar a mí me resulta fuerte, ¿no? Porque, bueno, si hay algo normal, hay algo normal también, ¿no? Entonces, yo creo que cada vez es más habitual escuchar la palabra autismo, pero al mismo tiempo hay que buscar un poco más allá, ¿no? De la palabra, ¿no? ¿Qué significa y qué hay detrás de todo esto? Pero sí. La importància de les paraules en aquest sentit. Recordeu que el Firal Petit acollirà aquest dissabte una matinal amb tres grans blocs d'activitats, una caminada de marxa nòrdica de 9 a 11 del matí, un taller de teràpia ocupacional i processament sensorial d'11 a 12, on hi seràs precisament tu, Juan, i un tastet de les diferents modalitats de dansa que es poden practicar a Olot, com ara la rumba, el country o la zumba. Serà de 12 a 1 del migdia, al Firal Petit, per tancar aquesta quarta diada esportiva consecutiva a la ciutat d'Olot. Juan Sicaré, moltes gràcies per les respostes. Gràcies a vostès. En hoquei patins, l'hoquei Olot torna a la pista per tancar la permanència. Els olotins visiten la pista del Club Petit Tordera aquest diumenge, on poden certificar la salvació de forma matemàtica. L'equip tornarà a patinar un mes després de l'últim partit d'Hockey Lliga Plata. Va ser el 9 de març i l'equip olotí va encaixar la segona derrota a casa de la temporada davant un ple absolut a la Josep Jou. Un 3-5 davant el Sant Cugat, que ara es vol transformar en una victòria aquest diumenge al migdia a Tordera. Els olotins no s'han aturat aquestes setmanes pel que fa a entrenaments i han preparat la recta final de temporada ja pensant també en el curs vinent. Però abans, Ràfols ho té clar. L'objectiu és guanyar a Tordera i tancar la permanència aquest mateix cap de setmana. Perquè venim de temps sense competir. I aquesta setmana, per tema de disponibilitat també de pavelló, el dilluns era festiu, per tant hem perdut una sessió d'entrenament i ens anem a jugar a Tordera amb dos entrenaments i prou. Llavors, aquesta és la part que em preocupa una mica més.
El rival d'aquest diumenge de l'hoquei Olot, el Tordera, arriba gairebé en la mateixa situació que els olotins. Un Tordera que compta amb un dels màxims golejadors de la competició, com és Pablo Torres. L'hoquei Olot no podrà comptar amb David Carles, sancionat per acumulació de 5 targetes blaves. Ràfols remarca que el que el preocupa més és com arriba al seu propi equip després de l'aturada. De sumar els 3 punts pràcticament vol dir oblidar-se de mirar la classificació, guanyar aquesta setmana, i aquest ha de ser un punt prou motivant i prou important com per sortir superconcentrats. Guanyant aquesta setmana a Tordera pràcticament ens en oblidem de la classificació i podem treballar ja de cares a l'any que ve amb els partits que ens venen. El Club Petit Tordera, hoquei Olot, corresponent a la 18a jornada del grup nord de l'Hockey Lliga Plata, es disputarà aquest diumenge a les 12 del migdia al pavelló parroquial de Tordera. El partit es podrà seguir en directe a Ràdio Olot des de 11:45 del migdia. I a la segona catalana femenina també tindrem partit d'hoquei patins, perquè l'hoquei Olot visitarà aquest diumenge a 6:15 de la tarda la pista del Plegamans, el líder de la categoria. I el Club Tenis Taula Olot afronta aquest dissabte un partit a domicili molt important. El Club Tenis Taula Olot visita un Alacant en descens. Tots els escenaris estan oberts. La línia entre Europa i el descens és molt fina. Després de guanyar l'Irun Leca Enea Basc fa 3 setmanes, el Club Tenis Taula Olot torna a la feina a la pista d'un Alacant que s'ho juga tot. Els valencians, amb 13 punts, són penúltims a la taula i marquen el descens. Els olotins són conscients del cost que podria pagar si es relaxen a un punt d'Europa, però a només 2 del descens. El vicepresident del club, Xavier Selles, admet la importància que tindria una victòria aquest dissabte. Home, jo penso que és important, perquè si en el cas de guanyar-lo, doncs ja el deixes, no? ja hi poses 4 punts pel mig, falta de 6 per jugar, doncs bueno, començaria a ser per nosaltres un avantatge. Jo penso que del 5è classificat amb 16 punts Borges i Irun fins a l'Alacant, que està amb 12, són molts equips que estan allà apretats. El Club Tenis Taula Olot visita la sala de tenis taula José Jaime Murcia d'Alacant aquest dissabte en un partit que arrencarà a les 12 del migdia. Nosaltres anem amb la tripleta, que pensem que és la que majoritàriament ha estat jugant, que ens ha portat victòries, que poden aconseguir-la, però bé, vas a fora, tothom s'hi juga molt i serà difícil. Ells tenen algun jugador en molt bona forma, com el Diego Lillo. Veurem quina tripleta, perquè aquí ja s'especula molt abans d'anar als enfrontaments, però en realitat fins que estàs a la taula i veus els tres que estan allà. Veiem-ho millor en xifres. Aquest partit entre l'Alacant i el Club Tenis Taula Olot, que jugarà aquest dissabte a les 12 del migdia, i un Club Tenis Taula Olot que està a un sol punt de les posicions europees i només a 2 del descens. Aquesta plaça que ara mateix ocupa l'Alacant amb 13 punts. Per altra banda, repassem també la resta d'esport que ens espera a la comarca. Perquè el grup júnior del Club Patinatge Artístic Olot competeix aquest dissabte al Campionat d'Espanya d'Alcoi. Les olotines venen de quedar terceres amb la coreografia Supera't, el Campionat de Catalunya de Granollers, amb 27,22 punts per darrere de l'Artístic Skating Cunit i el Tona. El clau objectiu és tornar a classificar-se per al Campionat d'Europa, on l'any passat van obtenir una meritòria 4ª posició. El Club Patinatge Artístic Olot competirà, per tant, aquest dissabte. Per altra banda, la Trail Walker d'Oxfam Intermón un any més tornarà a sortir d'Olot aquest dissabte a les 9 del matí. El tret de sortida serà al recinte firal i participaran més de 2.300 persones agrupades amb més de 300 equips, que tindran 32 hores per completar el traçat llarg, el de 100 quilòmetres fins a Sant Feliu de Guíxols, i només 16 hores per completar el curt, el de 55 quilòmetres fins a Girona. Per cert, la poca traça, coorganitzada pel Centre Excursionista d'Olot i també per l'Esquí Club Campordón, ha sigut cancel·lada per segon any consecutiu. I a la resta d'esport de la comarca, comencem el repàs, perquè a la primera catalana femenina, la Unió Esportiva Olot visita el camp del Vic Riu Primer en un partit que arrencarà aquest dissabte a 6:15 de la tarda.
En bàsquet, a la primera catalana masculina, la Vall d'en Bas, l'equip masculí de la Vall d'en Bas, visita la pista d'Alcaldes en un partit que arrencarà aquest diumenge a 7:45 del vespre. I a la primera catalana femenina, el conjunt femení de la Vall d'en Bas jugarà a casa aquest diumenge a 7:00 PM contra el Sant Nicolau. Canviem de categoria perquè a la primera territorial masculina la Vall d'en Bas visita la pista del Banyoles aquest dissabte a 6:00 PM, però és que també juguen els altres equips garrotxins. Ho veurem a continuació. Són aquests. El Club Bàsquet Olot visita la pista dels Roses aquest dissabte a 7:45 del vespre. El Sant Joanenc visita a la mateixa hora la pista del Badruna Palamós, també a 7:45 del vespre. I més aviat, l'Escola Pia rebrà l'Hostalric aquest dissabte a 4:00 PM. A la primera territorial femenina, la Vall d'en Bas rep el Sant Julià de Ramis aquest dissabte a 4:00 PM, mentre que el Sant Joanenc juga fora. Ho fa a la pista d'Alcaldes de Malavella aquest diumenge a 7:45 PM. Volíem dir a 5:45 PM. Canviem perquè en escacs, a la divisió d'honor, el Club Escacs Olot fa els possibles fa setmanes per intentar mantenir-se a la màxima divisió catalana, a la divisió d'honor. Ara mateix les coses pinten bé per al Club Olotí. Després d'aquestes setmanes de descans, el Club Escacs Olot torna a la feina i competirà aquest dissabte a partir de 4:00 PM contra el Llinars. Ara mateix el Club Escacs Olot, que ho té molt i molt bé per mantenir tenir-se en aquesta màxima categoria dels escacs catalans. En vòlei, el Club Vòlei Olot intentarà fer també els possibles per ascendir cap a la primera estatal. De moment, ha de guanyar aquest partit contra el Salou, que els jugadors del Club Vòlei Olot jugaran a domicili aquest dissabte a 4:00 PM. Pel que fa a la segona catalana femenina, el Club Vòlei Olot també intentarà mantenir-se a la categoria. Ho ha de guanyar en aquest partit contra l'Igualada aquest dissabte a 7:15 PM. Per cert, no deixem el vòlei perquè després d'acollir el Campionat de Catalunya de Seleccions Territorials, el Club Vòlei Olot assegura que la competició ha sigut molt beneficiosa pels mateixos jugadors del club. La presidenta de la Federació Catalana de Voleibol, Maribel Zamora, ho corrobora. L'aposta del vòlei a Olot és gran, molt gran. Olot fa molts anys que és un epicentre de voleibol. Olot, estem celebrant el 40 aniversari del club. Ens hem trobat, a més, aquest campionat provincial feia molts anys que s'organitzava. Va haver-hi una època que es va deixar de realitzar i fa 9 anys, a proposta del Miquel Roca, del Club Voleibol Olot, es va rescatar aquest campionat, que es va tornar a fer per primera vegada aquí a Olot fa 9 anys. El Campionat de Catalunya de Seleccions Territorials ha portat al pavelló d'esports el millor vòlei formatiu del moment. De fet, segons la mateixa Federació Catalana de Voleibol, el campionat ha cridat l'atenció de més d'un miler de persones a les graderies durant els 3 dies de competició. Segons el director esportiu del Club Vòlei Olot, Marc Busquets, el campionat ha servit per veure de primera mà el model de vòlei que pretén tenir el club a mitjà termini. Aquests 3 dies han pogut veure una mica el que ens podríem plantejar com a objectius a mig termini del que volem aconseguir, com volem jugar, quin nivell de compromís volem, quin nivell d'actitud de pista. Vull dir que han vist un exemple molt clar del que ens agradaria i de com és el vòlei actual. Vull dir que és molt positiu per ells també això. El Campionat de Catalunya de Seleccions Territorials ha deixat més d'una 50ena de partits al pavelló d'esports. Els flamants campions de la competició juvenil han sigut el Barcelona 1 Securitas en categoria femenina i Catalunya 1 Reprosa en la masculina. La categoria cadet ha deixat com a campions Barcelona 3 Esteban en categoria femenina i Catalunya 3 Pentex en la masculina. El campionat s'ha tancat amb la competició infantil, amb el triomf de Reprosa, Barcelona 3 en categoria femenina i de Catalunya 2 Esteban en la masculina. El torneig, per la seva banda, ha tingut representació olotina, amb un paper que, segons el director esportiu del Club Vòlei Olot, Marc Busquets, ha deixat molt bones sensacions. Estem molt orgullosos de poder aportar tant jugadors, jugadores com tècnics a les seleccions gironines o en el cas de les masculines, doncs, en alguna selecció. I si ara mateix no estem per estar jugant les finals, és un tema d'acceptació i de començar a treballar perquè d'aquí uns anys puguem estar-ho fent, però molt, molt contents.
Amb el repàs del que ens espera esportivament parlant aquest cap de setmana, nosaltres ens acomiadem, però us deixem amb les millors imatges que ens ha deixat la participació del Club Atletisme Garrotxa al MIC Integra de la Costa Brava. Un MIC que aquest any, per cert, ha deixat un campió garrotxí, Arnau Viladegut, de l'Andorra. Ens veiem dilluns, que vagi molt bé. Adéu-siau i gràcies per la confiança. Ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu.